Hola, soc el WoW. Soc el WoW, digue'm com vulguis. M'he escapat de centre, És el meu primer vídeo a YouTube i em fa vergonya, que no sabia com començar. He decidit fer un vídeo de maneres de començar a YouTube. Primer, posant el play. Veig, rajos X. Número 1. Avorriment. Fes vídeos a YouTube. Número 2. Inspiració de vida. Faré un vídeo a YouTube? Guanyar diners. Guanyar diners, t'ho creu algú? No tinc calés. On vas? A fer vídeos a YouTube. Per què? Per guanyar calés. I en català, no? Sí. 4. Dir coses importants que no t'atreveixes a dir en persona. Pare, mare, us he de dir una cosa molt important. Júpiter té llunes, però no us ho puc dir pel WhatsApp. Faré un vídeo a YouTube. Sí! T'obliguen els teus pares. Filla! Què? Fes vídeos a YouTube! No! Magui! Que no! Te mare t'ha dit que facis vídeos al YouTube, o si no, no et deixarem mirar Pocoyo. Vale. Ja faig vídeos a YouTube. 6. Penjar un vídeo tonto a YouTube, com aquest, i tenir sort. Publicar a YouTube. Uau! 7. Ganes de compartir la teva vida. Bon dia. Avui he anat a veure en Barack Obama, després he treballat twerk amb la Miley Cyrus i ara he quedat amb la Rihanna per anar a sopar. Guai, Això és la meva vida. Avorrida. No m'he mogut d'aquí tot el dia. 8. Trobar l'amor de la meva vida. El YouTube es lliga. Fuà, tio. Fa mesos que no diu. Ni voler? Em faré blogger! No! Per fer tutorials. Amics, avui us ensenyaré a obrir un pot. S'ha obert! 10. El meu motiu. Sense pressions, ningú m'obliga. Fins aquí els 10 motius. I fins allà, el vídeo d'avui.